aquests badalls sembla que tingui una vida normal, oi? Ho sembla. Em dic Lino. I aquest d'aquí sóc jo. És impressionant amb quina naturalitat les desgràcies senzillament em passen a mi. I això... bé, això és la meva feina. No tinc cap problema per treballar amb la canalla, de debò que no. Però és que és un martiri. Em piquen el cap, m'estiren la cua, en fi. El problema sempre és el mateix, que han d'expressar els seus sentiments. Ah, i no ens oblidem de les seves mostres d'afecte. Fins que un dia vaig decidir buscar ajuda. En el meu cas, una ajuda una mica estranya. I quan em pensava que no em podia anar pitjor... No! Em vaig transformar en un monstre! Lino, properament als cinemes.